sobre la mar i van entropar. El rei Herodes i tota la ciutat de Jerusalem i ens demanava com on havia de néixer el Messies. Ells respondien, a parlar de Judea, així em escriu el profeta. Llavors, a l'altre matí, secretament, després ens encaminava per la amb aquesta recomanació a la sortint de l'audiència del rei, se poden veure a l'estrella de les seves comunitats. Entrant en tot l'allà, a la casa, va quedant li presentant el seu operatge. Va dir, vols la mà, senyor. Veus ara, doncs, res, ara també oferirà. El rei que es fa en el món Jesús, no li oferirà un que sona amb mort. Així com el rei que es fa, va donar el món Jesús també, el rei Gaspar. Però ara, mirau que el rei Gaspar ofereix en el bon Josep cadascun, li ofereix or, li ofereix un pisonet, la d'or. Veig, ara li ofereix en sants, nosaltres també li hem de pregar en la teoració en el Bon Jesús i li hem de demanar que vol ser. Veig que ara les preguntes seria l'empleava per embalsamar els difunts. Els aportaven mirra. I el rei... Hola, buenas noches. Buenas noches a todos los petreros y petreros. Sabemos que este pueblo no hay nada más que el amor es lo más importante en la vida. Por esto hemos venido hoy para traeros un par de regalos para los niños, porque sabemos que los niños de Petra se portan muy bien. Bueno, que tengáis unas buenas noches. Muchas gracias. Gràcies perquè tots nosaltres l'hem entès bé, Bàrbara. I nosaltres ara els demanarem que també firmin en el llibre d'honor de la parròquia, Bàrbara. I ara vendrà...
Sion, Gaspar i Baltasar, nens i nines de Petra, petrers i petreres, bon vespre a tots i totes. En primer lloc, Majestat, us volem agrair de tot cor aquesta visita tan esperada per tots els nostres ciutadans. Tot l'any ens preparam per estar a la vostra altura. Els habitants de Petra es mereixen el millor i per això, per cada un d'ells us demanam salut, amistat i feina. Però al poble hi ha dos col·lectius que us han d'anomenar d'una manera especial. Un, els quintos i quintes del 94, que com que encara no han acabat les innocentades, els hi dugueu carbó, molt de carbó. I el segon, els nins i nines de Petra. Sabem que vosaltres, malgrat vengueu de tan lluny, ho sabeu tot. Per això no vos intentarem enganar. El nostre poble està ple de nins i nines responsables, educats, estudiosos i amables. Nins i nines que estimen molt a la seva família, els educadors, els entrenadors, els amics, però que en alguna ocasió tot això ho obliden. I de per tots ells i elles us volen demanar que els ajudeu a no oblidar, a estimar les seves arrels, la seva història, i que siguin capaços de transmetre a futures generacions tot l'amor i els sabres que els nostres avantpassats ens han deixat. I si voleu, també els hi podeu regalar alguna joguina. Ara, majestats, si sou tan amables, vos convidam a signar el llibre del poble perquè quedi la petjada de la vostra visita. Moltes gràcies i ajudeu-nos a aconseguir que el nostre poble mai perdi la il·lusió. Bon vespre, petreres i petreres. Venim d'Orient i seguim l'estrella pel camí d'otropat un temporal i amb tant de vent i aigua els nostres camins ja han hagut el de caminar una estona. Però al final hem aconseguit tres crancs i han anat una monada per arribar aquí. Quan hem arribat a Petra, hem vist que aquest quintos mos ha enviat preparat una boina rebut amb carrossers per dur els regals. I carreres per traginar el carbó, que és per a los nins que no s'han portat bé. M'ha escuchat? Para los niños que no se han portado bien. Pero supuesto que por aquí no hay. Aquí en Petra no hay niños. No es fin compte dura res esquintos porque ens va arribar a les orelles que el dia dels innocents vàrem ser molt pillos. Però bé, ja veurem que si pot fer a la millor els hi durem qualque coseta. Els nostres pagès que han aquesta darrera m'han estat voluntat per tots el món, ens han fet arribar
les vostres cartes. I aquestes cartes, tots d'ells que heu fet molt, molt bona. Però ja sabeu que nosaltres som màgics i durant tot l'any controlem si feis enfadar el pares. ¿Has escuchado a los niños? Hemos venido para ver si habéis portado bien. Y ayudas a casa si sois buenos. Sobre todo, las notas de la escuela. De todas maneras, estos niños y niños de Petras parecen que han estado muy buenos niños. I he estudiat molt perquè hem duet moltíssims regals i només per els més petits, sinó també per més grans. Fins a tots, la bellesa. Li hem duet un regal que vam aconseguir llevar a un terrorista. Ahir, quan nosaltres érem joves, no passàvem aquestes coses. I que jo crec que tenen raó. Ara, amb ajudes del Quintos, començarem a repartir els regals i el carbó. M'han dit que hi ha una preparada amb xocolata i coca perquè siguin menys llarg i més calenta. Nosaltres hem berenat i hem estat ben bo. Molts d'anys a tots i a totes. I a veure si l'any que veure encara podem veure més regals. María Beatriz.
Beatriz i Raúl Marian. Tomeu. Francina Siguemas.
i cop el mar. Riu Tor Riera. Ets en un costat. Guillem Santana a la
Tajarín. M'han dit que queden de regada, els quins tots pensaven que havien acabat. Vos vull fer saber, que volen donar molt d'anys als quintos, que fins ara no han fet un pot segur de dies innocents aquest dia nou que han entrat, no? I d'allà ara nosaltres els volen fer dos regalos. Dos regalos que ara vendran, perquè va sortir un vídeo, per qui no l'han vist, parlaven que havien pres una creu en els terroristes, però varen cometre un error.
i varen dir que volien un palet de cerveses, que no un palet amb cerveses. Però venir tots els quins. També n'hi ha un altre, si tu almenys no vol anar on podreu participar, però heu d'estapar. Oh.